És l'estat actual que presenta el Fòrum de Mallorca a Binissalem. El complex que un dia acollia el primer gran parc aquàtic de les illes és avui un edifici en desús, en què hi ha hagut vandalisme i robatoris. Ara, els dos copropietaris volen reconvertir el Fòrum en una residència geriàtrica enfocada, sobretot, als jubilats europeus amb un alt poder adquisitiu. Tornarà a ser el que a nosaltres ens interessaria en un principi, que seria un motor econòmic pel poble, perquè si realment pot tornar a agafar gent per fer feina, doncs per nosaltres serà molt important. El consistori veu amb bons ulls el projecte, però admet que hauran de canviar els usos del terreny i abordar el problema de la manca d'un sistema de depuració d'aigües, uns canvis urbanístics que el Consell haurà de ratificar. L'ús principal és d'ús recreatiu, que és realment com està funcionant durant tots aquests anys, no? Per tant, si el que se vol fer és una residència geriàtrica, clar, tot això suposa un canvi important, no? Inclús a nivell paisatgístic. Actualment a Binissalem només hi ha un centre de dia en funcionament. Els veïnats valoren positivament el projecte de construcció d'un geriàtric, però consideren que s'hauria d'establir una col·laboració público-privada per subvencionar una part de l'estada. Si un ha de pagar 1.500 euros de mancobres i gens, com hi pot anar? Tothom se n'ha d'anar a Inca o han d'anar aquí on troben. I si n'hi ha una a de vores poble, millor per la família i tot. El Fòrum de Mallorca va ser construït als anys 50 i ha acollit restaurants, instal·lacions aquàtiques i un museu de cera. El nou projecte, que es troba en fase de redacció, se li suma també un enllaç entre Binissalem, Llosat i l'autopista, que el Consell té previst construir, i un passeig des del Fòrum fins al nucli del poble.